Hola, amiguets i amiguetes. Avui us explicaré un conte que us farà pensar. Es diu No som els tres porquets. Un conte per deixar de ser una mica marranets o marranetes. Aquesta és la història certa de tres germans gens polits. Sa mare, que es deia Berta, els animava a fer els llits, a rentar-se les dentetes i a dutxar-se al dematí. Però ells que no, de cap manera, preferien fer el garrí i sortien cap a escola, fent pudor de resclosit. Amb tots tres dintre l'aula, quins ois, quines marejades, quina pudor de podrit que feien les seves bambes. Quan obrien les motxilles, totes les mosques hi anaven a menjar-se les engrunes i altres restes oblidades. Taques d'oli, les llibretes, escrits amb lletres tortes, com que embrotaven els deures, els hi abaixaven les notes. Jugaven a fer borilles i després les disparaven, a anar més bruts que les guilles i parlar sempre de caques. Al pati menjaven pipes i escopien les clofolles. Sempre duien els jerseis ben llentiets i plens de molles. Totes aquestes porcades els marranets feien riure. Creien que era divertit aquesta forma de viure. Els grans, en veure'ls passar, sempre feien mala cara. Els companys ja no somreien quan feien una rocada. I tirar-se un munt de peix ja no tenia cap gràcia. Ni la mestra Bonifàcia feien riure els tres porquets. A poc van notar que cap nen se'ls acostava. Ja no tenien amics perquè ningú els suportava. El mestre Llop, preocupat, va parlar amb els germanets. «No veieu?» va dir sensat. «Què us diuen els tres porquets?» Sou bons, Jans, teniu talent, perquè aneu desmanegats, merdosats, despentinats, rebregats i tan pudents. Us proposo una juguesca per no acabar malament. De dilluns fins a diumenge vull un canvi radical. Obeireu pare i mare i anireu tan nets com cal. Les bambes molt ben cordades i amb els cabells pentinats. Res de rots, ni pets, ni baves, cap dit al forat del nas. Rondinant de mala gana, els tres porquets van prometre que durant una setmana complirien aquest repte. Un cop engegat el tracte, proposat pel mestre Llop, clenxinats, mudats del tot, ja no ofenien a l'olfacte. I així, en un tres i no res, van fugir les cares llargues en veure l'esforç dels tres polits del cap a les bambes. Ara tot eren somriures. La gent els felicitava. Havien passat 7 dies i el pacte ja s'acabava. Per sorpresa de tots, mare, companys, mestre Llop, van deixar de ser porquets. A partir d'ara, ben nets. Mai més de fer el marranet. Adeu per sempre a la ronya. Ja no hi haurà cap retret.
s'ha acabat passar vergonya. Els 3 porquets han guanyat amb el canvi d'actitud. Si també vols millorar, fes el pas i canvia tu. Espero que us hagi agradat i que hagueu après una lliçó, oi que sí? Sí, adeu. Fins una altra!